Aquest any es commemora el centenari del naixement de Francesc Roca i per això hem volgut commemorar-ho amb aquesta xerrada que ens farà el seu fill Andreu Català. I tenim aquesta petita exposició que ha fet la Generalitat per commemorar-ho i que és itinerant per les biblioteques de Catalunya. Andreu, quan vulguis ens expliques la vida i obra del teu pare. Sí, haurem d'improvisar una mica. La gent, si voleu comentar, ja us ho dirà, que podeu fer preguntes durant la xerrada. Sí, primer m'agradaria dir el que diria el pare, que si esteu aquí és perquè us agrada la fotografia, per tant ja som amics. Vull dir, la fotografia va ser la seva vida, va néixer entre covetes perquè el seu pare en català pic ja era el retratista de la ciutat de Valls, capital de l'Alt Camp, i amb orgull en català, diré en català en lloc de dir ja el tenia pagat, o sigui, tota la seva vida va ser fotògraf, va viure de la fotografia, va viure per la fotografia i per això, per exemple, aquí posa Francesc Català Roca, el primer fotògraf. Després ho explicarem. Bé, i el segon, benvinguts i dir-vos que no ha pogut venir Laura Terré, que és la persona la comissària de la commemoració del centenari dels 100 anys, que normalment aquesta xerrada la fem els dos. Ella explica, va seleccionant unes frases de les seves memòries del llibre. Perdoneu, la meva bossa deu estar per aquí. Sí, perdoneu, perquè aquesta xerrada es diu Impressions d'un fotògraf, que és el llibre de memòries que va escriure 3 anys, va sortir publicat 3 anys abans de la seva mort. Un llibre que actualment costa de trobar, perquè està exhaurit, que és aquest d'aquí. Mira, sí, ho podia haver fet aquí. Mira, és aquest, més fàcil. Sí, perquè igual que hi ha científics que fan ciència, també hi ha científics que també fan filosofia de la ciència. Doncs ell, a més de fotògraf, també va fer, diguem-ne, filosofia de la fotografia. O sigui, jo de tant en tant us aniré explicant, dient algunes frases que em deia ell. Per exemple, em deia, fer diners és molt fàcil, només cal que estiguis tot el dia pensant en fer diners i acabaràs fent diners. I diu, jo soc bon fotògraf perquè em passo tot el dia pensant en fotografia. I era veritat, ell pensava en fotografia i va ser el seu gran amor de la seva vida. I això ho podrem anar mirant. Perdoneu. Aviam, passem. Sí, com hem dit abans, el seu pare era Català Pic, que era Pere Català Pic, que als 2 anys havia perdut el pare i els 2 germans, va quedar només amb la seva mare vídua, o sigui, d'uns orígens molt humils i que afortunadament, com que era molt bon estudiant, la seva mare va aconseguir portar-lo a escoles bones que acceptaven ajudar, no? Malauradament només va poder estudiar fins als 12 anys, a ell li hauria agradat estudiar filosofia, però aquest tant inquiet per saber les coses no l'abandonarà mai. Va arribar a viure, va néixer el 1889 i va morir el 1971. I al llarg dels seus 82 anys de vida va veure coses extraordinàries, com per exemple l'aparició de l'aviació el 1903, i va arribar a veure com l'home arribava a la Lluna el 1969. És a dir, un segle XX que van haver-hi molts canvis, molta evolució, i que la fotografia ens permet visionar aquests canvis. Per exemple, que ara els nens ja no vesteixen així. Aquí són els 3 germans Català, el petit és el Pere, la gran era la Maria Àuria i el Francisco era el mitjà. Bueno, dic Francisco perquè ja a Tarragona, si diuen Francisco, és Francisco de Paula. Si és Francesc, és perquè és Francesc d'Assís. Doncs aquí ja
Aquí m'agrada molt l'expressió que tenen aquí, el català està aquí amb els ulls oberts, és ja una mica premonitori perquè ell ja sempre explicava que ja de petit era molt observador. Sí. Doncs Catalàpic diem que va haver de deixar d'estudiar i va començar a treballar de grum a la primera agència del Banc Hispanoamericà que es va fer a Barcelona. Grum és el que en diríem botones, era el més baix de l'escalafó, i va tenir la sort que uns anys més tard, 5 anys més tard o així, es va sortejar una càmera fotogràfica i va tenir la sort que li toqués amb ell. O sigui, aquest va ser l'origen de la fotografia a la família Català. Tenir amb la càmera fotogràfica, doncs clar, ell veia la possibilitat de pujar d'estatus. O sigui, ser un fotògraf era una persona que fotografiava a la gent, tenia una consideració professional, no tothom s'hi podia dedicar. Penseu que en aquells moments s'havien de tenir un domini dels processos òptics i químics, la fotografia era molt més complicada que no pas ara, que tenim la fotografia digital, és molt senzill comparat amb aleshores, era difícil. Quan ell va néixer, la fotografia feia 50 anys que s'havia inventat. De fet, el 1839 l'estat francès compra la patent del daguerrotip, veu que la fotografia és una cosa que té molt de porvenir i que és molt important i fa una sessió al Congrés allà a França, no sé si es diu ben bé Congrés o així, però dona a conèixer al món el procediment del daguerrotip perquè tothom pogués fer fotografia. I amb això van ser molt generosos. Penseu que la fotografia representa el domini del més privilegiat dels sentits, que és la vista. Diguem-ne que el 80% de la informació, del trasbàs d'informació que tenim en la realitat en el dia a dia és bàsicament audiovisual i sobretot visual. Això determina per on caminem, el que mengem, com vestim, és realment... és fonamental en la nostra manera de ser. Al tenir la fotografia, tot això pot començar a quedar enregistrat d'una manera, amb un llenguatge molt pròxim a la realitat. De fet, la fotografia qüestiona la realitat. Però, bueno, continuem. Pere Catalàpic, aleshores, el 1915, gràcies a 1.000 pessetes que rep d'una herència, d'una tieta d'Amèrica, aconsegueix obrir el seu obrador de fotografia a Baix, capital de l'Alt Camp, que era on havia nascut ell i on naixerien els seus fills, la seva família. Ell aconsegueix progressar, es casa, en aquell temps es treballava amb càmeres de plaques. Si vaig molt ràpid m'ho dieu, no? Aviam, una altra cosa, quan fem la xerrada amb la Laura, normalment destinem una hora a parlar i després mitja hora a fer col·loqui. Aquí podeu preguntar en qualsevol moment. Vull dir, sincerament, o em podeu dir que si vaig massa ràpid o massa lent o el que sigui. Bé, doncs Catalàpic progressa a Baix. Diguem-ne que Baix en aquell moment, no sé si era la 5a ciutat més dinàmica, per dir-ho d'alguna manera, de Catalunya. Hi havia... funcionava molt bé. Li van bé les coses, es casa, té 3 fills i a finals dels anys 20, aprofitant que també coincideix amb l'Exposició Universal del 1929, ell viatja per Europa, seguint l'estela del Picasso, doncs per Europa descobreix la Bauhaus, la Nova Visió, el Man Ray, i veu les grans possibilitats de la fotografia aplicada en la publicitat i pel fet que es reproduís. Penseu que, tot i que la fotografia es va inventar el 1839, no és fins al 1880 que es pot arribar a imprimir per primer cop una fotografia per mitjà fotomecànic. El fet d'imprimir fotografies fa que la fotografia arribi a tot arreu, arribi i es difongui. I després també els avenços a nivell òptic i químic
fan que en lloc d'haver d'esperar 3 quarts d'hora per fer una fotografia, la gent que havia d'estar quieta durant 3 quarts d'hora, doncs cada cop els mitjans són més ràpids, les càmeres són més lluminoses, es va millorant i cada cop es aconsegueix fer fotografies més variades, o sigui, poder fer fotos nocturnes, fer fotografies, macrofotografia de coses més properes o més telescòpiques, més lluny. O sigui, i després que també, clar, la fotografia no només recull el que era la realitat d'aleshores, sinó també reverteix en la realitat, influencia amb accelerar tota aquesta sèrie de canvis. El que passa en un país... Sí. Estàs parlant ara del pare, no?, d'Encara la Roca? Sí. No, dels anys 20. És que, aviam, del català pic és bastant desconegut, en part perquè va fer... Sí, però és que és imprescindible per entendre el català roca, perquè el català, ell mateix deia, diu, jo tan sols soc l'enxaneta, el castell l'ha fet el meu pare en català pic, o sigui, català pic, el fet de no poder estudiar, però ell va continuar estudiant i va ser actiu, de fet està considerat el més prolífic d'autor d'articles parlant sobre fotografia, perquè als anys 20 i 30 realment la fotografia va ser com una febre, no? Vull dir, va ser una activitat que va ser molt estimada pels catalans. Penseu que el 1923, o sigui, l'any que ve farà 100 anys, es va crear l'Agrupació Fotogràfica de Catalunya, que va resultar ser, era l'agrupació fotogràfica que tenia més associats de tota Europa. Diguem-ne que el debat sobre la fotografia als anys 20 i 30 es publicaven molts articles i per exemple, ja s'era conscient que la fotografia tenia un tarannà propi, ja no es discutia tant si la fotografia era art o no era art, això ja es donava per suposat. Penseu que a nivell iconogràfic aquí a Catalunya han tingut la sort d'anar molt avançats. O sigui, en lloc del món tenen un museu romànic, que és com expressionisme alemany, però 1000 anys abans de l'expressionisme alemany. A l'estar al Mediterrani hem estat en contacte amb civilitzacions molt importants, tot i que normalment la majoria de la gent era analfabeta, hi havia un treball visual molt destacable. Penseu-vos, ja en el segle XX, per exemple, en Picasso deia que ell s'havia format a Catalunya, perquè ja va venir de jovenet, o Miró i Dalí, o sigui, tres peces fonamentals capdavanteres dintre del món visual. Bé, abans ell, durant els anys 20, viatja per Europa, descobreix aquestes grans possibilitats de la fotografia i veu que Valls se li està tornant petit, que ell hauria de tornar a Barcelona. A més, la fotografia ja es comença a imprimir bé en els diaris i revistes, i ja penseu que hi havia els vanguardismes que hi havia, que si l'impressionisme, el futurisme, el fauvisme, tachisme, surrealisme, etc. Tot bull en el període d'entreguerres. Bé, el Francisco, o sigui, es trasllada en la família a principis dels anys 30, i aleshores Català Pic es dedica sobretot a donar classes de psicologia publicitària per l'Institut Psicotècnic, o sigui, anava molt avançat. Penseu que el terme psicoanàlisi, el primer cop que s'utilitza és el 1896, o sigui, tot això, o sigui, la gent no sabia ni què era publicitat ni què era psicologia, tot això que ja ara ho tenim molt pròxim, en aquell moment era com bastant desconegut, però ja veien que això acabaria sent molt important. I aquí a Catalunya realment es va fer una feina pionera. De fet, l'agència de publicitària més antiga del món és l'agència Roldós, que està aquí a Barcelona, em penso. Bé, diguem-ne que el Francesc, l'any 1935, el Francesc té 13 anys
i li insisteix en Catalàpic, jo vull ser fotògraf, vull ser d'ajudant, i no, que ets massa jove, i diu, no, jo vull ser fotògraf. Total, que arriben a un pacte. El Francisco ajudaria el seu pare durant els matins i als vespres aniria a estudiar a l'Acadèmia Cots. I així ho van fer, que després ja veurem tota una sèrie de fotomuntatges que es feien durant els anys 30. La qüestió, a l'any 36 esclata la guerra. Aleshores, Catalàpic, junt amb Jaume Miravitges, de Figueres, no sé si ja hi coneixeu, no? Jaume Miravitges. Sí, que junt a Salvador Dalí són els dos que surten disfressats de maristes a la pel·lícula El Xena Andalú, que els arrosseguen amb un piano. Bé, doncs Catalàpic i Miravitges van anar a veure el president Companys per crear la Conselleria de Propaganda amb motiu de la guerra. I Companys va dir que d'acord, però que no seria conselleria, seria comissariat de propaganda, perquè si fos conselleria havia de dependre dels partits polítics i que seria massa complicat, que en canvi si ho feien comissariat de propaganda depenia directament de presidència i aleshores tindrien una autonomia que els hi permetria més treballar més bé. I així ho van fer, van arribar a treballar fins més de 300 persones entre el comissariat que hi havia a la Diagonal en Passeig de Gràcia i tenien 6 subseus a Berlín, a París, a Londres, diverses ciutats. Van fer una feina extraordinària. De fet, es diu que la fotografia moderna comença amb la Guerra Civil Espanyola i precisament amb epicentre el comissariat de propaganda, perquè van fer una feina extraordinària, editaven llibres, feien noticiaris de ràdio i des d'allà, per exemple, s'havien convidat a que vinguessin periodistes, redactors, reporters gràfics. Bé, tot just començar la primera feina que fa Catalàpic és aquest cartell que ha arribat a ser molt conegut, perquè és el primer cartell en què no hi ha cap paraula. Penseu que hi havia molta gent analfabeta, però aquí s'entén que és l'espardenya és el peu que representa el poble, l'esvàstica el feixisme. Catalàpic li va dir al francès, té aquests diners, vés a comprar fang al carrer Tallers i farem una esvàstica que farem... El pare va fer aquesta esvàstica, van anar a Capitania i allà hi havia 3 portes, la que estava més a prop de Colón, doncs en el mosso d'esquadra que estava de guàrdia el van fer seure, es va posar el mosquetó així per sota el genoll perquè no sé si van haver de donar 7 segons perquè el peu quedés ben quiet. Prèviament havien mullat les llambordes perquè brillessin, per agafar aquest... que brillés, que té més qualitat. Perdoneu, potser vaig massa ràpid. És que a vegades engego. Veus, això és dels fotomuntatges. Aquest era, per exemple, de Josep Sala, un gran fotògraf, que clar, la guerra es va acabar... La feina va quedar molt fotuda pels fotògrafs, o sigui, la gent no demanaven fotografies i, per exemple, els fotògrafs van deixar d'agafar aprenents i ja no diguem que després, quan es perd la guerra i venen els anys 40, no es movia res culturalment, es va perdre molt la tradició de fotografia. Per això una cosa que li valoren molt al Català Roca és que serveix de pont entre les vanguardies d'abans de la guerra i amb el que vindria després. O sigui, hi ha tota una generació de fotògrafs que comencen a finals dels anys 50, quan hi torna a haver-hi publicitat, el consideren com el mestre a seguir de tots l'anomenen com... Clar, veien que el català es guanyava la vida fent fotografies, o sigui que era possible fer fotografies i guanyar-se la vida dignament d'aquesta manera. Amb Josep Sala, durant la guerra, van anar
el Francisco li feia d'ajudant i van anar a fer el retrat del president Companys, la foto que normalment és la més coneguda del Companys. I aquesta era feta a casa, per part del Pere Català Pic. Aquest és el peu del pare, que li feia d'ajudant, i per fer propaganda d'aquestes sabates. I aquí, si veieu, aquí posa Pic, i per això sabem que és una fotografia que està feta després del 1932. I us explicaré per què, perquè el 1932 va haver-hi l'Estatut de Núria i aleshores va haver-hi un boicot als productes catalans. Aleshores, totes aquestes imatges que es feien servir perquè els comerciants per vendre per arreu d'Espanya, doncs li van dir no signeu català, perquè aleshores sempre posava P català o Pere català, perquè no ens ho volen. Aleshores ell es va inventar això, PIC, que vol dir publicitat il·lustrada català, i a més coincidia amb el seu cognom. Bé, aquí tenim el pare, que ja es veu que aquí no crec que tingués 20 anys, aquí es nota que ha passat la fam de la guerra. Sí, una altra cosa, el pare era camús, perquè en unes colònies a Llagostera, jugant al futbol, hi havia un canti d'aigua, ell anava a veure i un altre li va voler agafar el canti i el va retenir i pum, va picar aquí al nas, total que li va començar a sortir sang, però ell va continuar jugant, se li va infectar i després amb els anys va perdre el cartílag, per això era camús. Chato, en castellà. Sí, i ell n'estava molt content. N'estava molt content perquè agafava la càmera, apretava aquí, se l'encastava, o sigui, es posava a la paret, s'encastava la càmera i així ens podia donar mig segon estant quiet i podia fer unes fotos. Sí, perquè podia apretar i aleshores treia els llavis i també es convertia en un trípode. Sí. Sí. Bé, aquí posa contactes de Gerda Taro, Robert Capa i es refereix a David Chim Seymour, de les fotografies fetes a la Guerra Civil Espanyola. El pare m'explicava que recordava el dia que van arribar aquests 3 fotògrafs. Robert Capa encara es pot dir que pràcticament no existia, era Erno André Friedman. La seva companya era Gerda Taro, i el David Chim Seymour, un altre fotògraf. Els 3 van arribar ja al comissariat de propaganda i així com Català Pic va passar a ser el cap d'edicions, que va arribar a publicar més de 200 llibres, es publicaven inclús en diversos idiomes, fins i tot en esperanto. O sigui, el comissari de propaganda havia d'arribar a molta gent. Per exemple, un llibre que estava molt orgullós d'haver-lo fet editar és el llibre del doctor Trueta sobre la curació de les ferides de guerra, que això em sembla que li van donar la Legió d'Honor a Gran Bretanya, o sigui, que inclús es parlava que li donarien el Nobel. O sigui, per exemple, a la Primera Guerra Mundial van haver-hi molts mutilats, perquè quan hi havia una ferida en banaven, després tot allò produïa gangrena i havien d'acabar tallant. A Espanya va passar que era molt pobre i aleshores no hi havia mitjans i el doctor Trueta es va donar compte que si rentaven les ferides amb aigua i sabó i ho deixaven a l'aire, després no es produïa gangrena, de manera que això va evitar que hi haguessin tants mutilats com els que havia passat a la Primera Guerra Mundial. Això va ser una cosa que a l'estranger ho van lloar molt i aquí no ens vam enterar perquè no interessava, no? Que li donguessin un Premi Nobel al Trueta com el Josep Pla o com a altres casos que ens hem trobat. Bé, us diem que, aviam si puc ampliar això. Si veieu, això és el que se'n diu contactes. Ara... Sí, està pensant que pensi. Quan deixi de donar voltes. Els contactes és un sistema que serveix per ordenar els negatius. Va més lent del que em pensava.
Per això vull que ho vegeu, perquè aquestes eren... Ai, no m'aclaro, perdoneu, No. Ah, no, més avall. Bueno, aquesta és la d'abans. Aviam. Sí, veieu aquí... Bueno, encara que ho veieu en petit... Ah, mira, si clico aquí, no. Aviam. Bueno, aquí veieu que són les tires de negatius, que aleshores serveix per numerar-los i per veure'ls. O sigui, per exemple, aquests 3 fotògrafs van venir i aleshores el pare anava allà al comissariat. O sigui, el pare se'n cuidava del laboratori fotogràfic, del laboratori i de l'arxiu. Aleshores, en un país en guerra era difícil trobar material fotogràfic, però allà en el comissariat filmaven noticieros, com el Nodo, però es deia Laia Films. Aleshores ja tenien pel·lícula pancromàtica, per això aquí posa pancro, perquè era un tipus de pel·lícula, que era del format que es podia fer servir per les càmeres Leica. De manera que el pare tallava un metro i mig i aleshores els carregava uns xassis de Leica. Aleshores ells anaven a fotografiar al front i després li donaven els carrets i el pare els revelava. I després d'allà els deixava les ampliadores perquè fessin còpies. Allà al comissariat el pare recordava haver revelat la fotografia aquella del miliciano, aquella fotografia que es va fer molt famosa. En Jaume Miravitlles en parla a diverses vegades, que sí que allà és on es van fer les còpies. Per exemple, el pare, com que sabia molt de laboratori gràcies al catalàpic, doncs, per exemple, els va aconsellar feu la còpia fosca i després en ferricianuro, que és un reductor Farmer que aclareix les zones blanques. Aleshores, de manera que el miliciano quedava més blanc respecte a un cel més enfosquit. I de fet, de còpies del negatiu original només se n'han trobat 5 i aquestes 5 còpies es nota que s'han treballat en ferricianur, o sigui que són còpies que es van fer allà al comissariat de propaganda. Després, per exemple, el pare m'ho va explicar, però després ho vaig veure llegit pel Miravitlles, que aleshores les van escampar les fotos dels 3 allà en una taula i la Gerda Taro se li va ocórrer i diu en lloc d'enviar-les per separat, triem les més bones i les enviem i ens inventem un fotògraf famós, reporter de guerra, Robert Capa, que era un pseudònim que havia fet servir l'André Friedman 2 o 3 mesos abans a París. I així ens ho van fer. I així ens podien pujar el preu. Un reporter més famós, clar, té més qualitat, agafant les millors de totes, de manera que la jugada els hi va anar molt bé. I sobretot a l'André Friedman, perquè malauradament Gerda Taro va morir l'any 37 a la batalla de Brunete, la va esclafar un tanc, va ser un accident horrorós perquè era una bona fotògrafa i inclús el pare deia, diu, la foto aquesta del miliciano és de la Gerda, no és del Friedman. Aviam, com ho haig de fer, això? Perdoneu, Ui, vaja. Mira. Per exemple, aquesta és una foto de la Gerda Taro. De fet, ella era una miqueta més gran que l'André Friedman i que el Jim Seymour, i es veu que tenia les idees molt clares, era una dona amb molta empenta. El pare recorda tenir molt bon record d'ella. I això és el que en diuen la maleta mexicana. Aviam, jo farà cosa d'un parell o 3 d'anys. És que jo no visc a Barcelona, no? I diguem-ne que, tot i que va haver-hi alguna exposició, jo no me'n vaig assabentar, però quan van passar el documental sobre la maleta mexicana farà un parell o 3 d'anys per TV3, en el moment que s'acostava, jo vaig veure lletra i diu, caram, però això és la lletra del pare. Vaig veure. Em vaig quedar de pedra i he estat mirant, i a part que el pare
en el laboratori ell feia aquestes coses, aquestes coses amb cartró per guardar coses. O sigui, ell els hi revelava els carrets allà i després ells tornaven al front, però els hi custodiava els carrets sense tallar per passar amb l'ampliadora, era més ràpid de manipular. Sí, això són rotllos, són rotllos de pel·lícula. Sí, i aleshores aquí va posant el que és cada un. Sí, i hi ha de diversos autors. I això el pare em deia que custodiaven els negatius perquè fos fàcil fer-los desaparèixer si havien d'entrar els nacionals, que no passés com a la Comuna de París, que van identificar els de les barricades, els van identificar i després els van executar, la policia francesa. Aleshores, això era un material molt compromès i que, vaja, jo sospito que això va marxar junt amb material del comissari de propaganda i això va anar a parar a l'ambaixada de Mèxic o de Xile o del que sigui. Diuen que s'hi va anar a parar a París, però tot allò és com molt dubtós, molt dubtós. A part de que bé, això es podrà comprovar si hi ha més material de comissari de propaganda que coincideix amb aquest tipus de cartró, perquè ja tenien impremtes, tenien cisalles, tenien capses, tenien de tot per fer el que fos. Després de tots aquests manuscrits que hi ha, o sigui, saben que n'hi ha un que no el tenen identificat, que saben que és d'una persona que no sap francès. Només podria ser el pare no sabia francès. I tenim diverses pistes que ens poden servir per arribar a identificar algun dia si realment això és el pare. Clar, el definitiu seria si s'analitzen les huelles dactilars, perquè ja haurien de ser-hi. Però bueno, és igual, tenim tantes coses per parlar. Aquí tenim la família Català, Pere Català Pi, que és el que està sentat amb mi, el Francisco a l'esquerra, la Maria Àuria, que era la gran, i el Pere, que era el petit. La Maria Àuria se la coneix poc, però també treballava... La Maria Àuria era pintora, professora de dibuix i, evidentment, ajudava a fer els retocs als fotomuntatges, una feina que poc reconeguda, però molt important. El que hi ha qui avui en dia ho fa en Photoshop, doncs ells ho feien amb Maria Àuria. Era tan bona o millor que el Photoshop. En canvi, els altres tres sí tota la vida fins a l'any 98, i el Pere va començar a fer fotografia a mitjans dels 40. Els vehicles, la manera de vestir, i que la submarina, doncs diguem-ne que al segle XX els avenços que havien
la discussió sobre si era fotografia, era art o no, això ja era obsolet, i diguem-ne que la utilització de mitjans pictorialistes doncs ja es considerava una mica obsolet, o sigui, es volia una fotografia dinàmica, moderna, que participés, i el que és més important, que hi hagi una actitud proactiva del qui mira la fotografia. O sigui, la fotografia l'ha de completar, i qui diu la fotografia diu qualsevol altre tipus d'expressió artística, l'ha de contemplar el públic. O sigui, tenim una frase que ho podria resumir, és dir que si en algun... pot sonar molt bèstia, però si en algun lloc de l'univers existeix l'art és en el servei del qui ho experimenta. O sigui, qui realment fa art és el públic, l'artista tan sols proposa. Inclús hi ha una frase de l'Antoni Tàpies que diu que l'artista tan sols és el que tria un objecte que vehicula un missatge, el que sigui, però el públic ha d'experimentar i veure-hi coses, no? Per això, i ara m'aixecaré un moment, fixeu-vos, per exemple, aquesta és una exposició que fa el Francisco l'any 1982, o sigui, diguem-ne que ell la seva primera exposició la fa l'any 1953 i ja ho fa amb imatges grans, perquè veure-ho amb imatges grans és el que facilita que tu puguis gaudir d'aquella fotografia i veure detalls i dir, mira el picador aquest, tot... O sigui, la fotografia permet això, permet ampliar-ho, doncs aprofitem-ho, no com els gravats que queden així, que tiren el gravat i aleshores el fiquen dins una capsa que és un marc amb un passepartout i un vidre. No, la fotografia ha d'arribar a tot arreu. O sigui, tant el Catalàpic ja va començar a veure i el Francisco ho continua elevant, doncs és buscar la idiosincràsia de la fotografia. Per això aquí parlem de Francesc Català Roca, el primer fotògraf, perquè ell només volia ser fotògraf. I clar, evidentment, la vida és en color. A part que va arribar a treballar molt amb el Joan Miró, i Miró és color. O sigui, per ell va ser igual que quan les càmeres anaven... Per exemple, si passem de les càmeres de plaques a les càmeres de rodet permeten més fàcilment fer fotos a l'exterior, són molt més ràpides. Les càmeres de plaques, o sigui, només el trípode per aguantar la càmera de plaques pesava una barbaritat. I el pare em deia, quan anàvem a fer fotografies, a fotografiar un taller, portàvem una placa, o màxim dos, i s'havien de mirar molt i assegurar, i a més, cada placa potser representava el sopar de 5 dies. Jo recordo quan, als anys 80, vaig calcular que em costava cada cop que disparava un carret d'així de pas universal, em costava igual que un tallat, 60 pessetes. Si calculava el que em costava el carret, el que em costava el revelat, tot el més, doncs ara no, ara li deixes amb algú, pots fer-nos una foto aquí, i està un ratet i te'l torna i te n'ha fet 15 o 20. Això és com anar a caçar ànecs amb una metralladora, però bueno, en aquell moment havien de mirar-se molt. I això, doncs, per exemple, fa que com que s'hi miraven molt, i el català era un enamorat de la fotografia. Fixeu-vos en aquesta fotografia d'aquí, per exemple, que és una de les primeres que fa en el moment que s'independitza. Això és a l'estació de França. Això és un contrallum brutal. O sigui, aquí està el sol. Ell s'atreveix amb qualsevol tipus de llum perquè és capaç de calcular mentalment, veure, mira, aquí amb diafragma 8 li dono un 15 de segons. Bueno, ja devia donar 3 o 4 segons, però... Li vaig preguntar que quan s'havia comprat el fotòmetre o quan va utilitzar el fotòmetre i va dir que fins que no va haver de fer color ell el fotòmetre no, perquè ell comprava 200-300 carrets de cop
i diu, mira, aquí posa 50 assa, anem a comprovar-ho, no? Agafava un carret d'aquest, el posava, sortia a fora, feia 3 o 4 fotos, ho revelava, diu, aquí posa 50 assa, però en realitat són 47 o 55, perquè clar, no faran una capsa, o sigui, quan fan una remesa de material fotogràfic, a vegades els hi surt més ràpid, més lent, això no faran una capsa específica de 49 assa o 87, o sigui, ell tenia un domini de la vista excepcional, però com suposo que també la té un músic. Per exemple, Bach segur que sabia distingir perfectament entre un mi bemoll i un mi natural i si està desafinat o no. Vull dir, a mi m'agrada molt comparar-los amb els dos perquè sí, em direu que és pretensiós, però jo us parlo amb sinceritat. He vist obra de molts fotògrafs i no he vist ningú com el pare. En Bach et feia una missa, et feia una suite per instrument solista, et feia concert, et feia cantates, corals, el que fos. Era un professional de la música, doncs el català feia paisatge, feia retrat, feia publicitat, feia qualsevol tipus de fotografia. Són gent que domina perfectament el mitjà. I a part que van dedicar tota la seva vida al seu art i van deixar una obra prodigiosa, enorme. I, per exemple, una altra cosa que el distingeix és que tot i ser un gran mestre del blanc i negre, va acabar fent color i va fer unes obres extraordinàries en color que encara ens queden per descobrir. Aviam, a mi quan algun entès diu que el més important del català és les fotos que va fer als anys 50, doncs mira, jo ho lamento perquè hi ha molt de català rock per descobrir. Té un arxiu enorme i és una persona que no parava de pensar en fotografia i en les entrevistes que li feien ella deia que ella estava en el segle XXI en fotografia. Fa 2 o 3 setmanes vaig veure 2 entrevistes, una que li fa a la Mireia surt, també si es posa Josep Maria Espinàs, entrevista català rock, suposo que també surt, i el de la Mireia Santís també. Sí. Bé, aviam. Aquí una... Ell s'independitza el 1948 i perquè penseu que els anys 40 va ser com un erm cultural, marasme de franquisme, vull dir, aviam, mirant-ho fredament, imagineu-vos uns militars que es dediquen a assassinar i a saquejar un país i matar el poble que havien jurat defendre. Això és molt greu. I encara sembla que no es pugui dir tan plenament, que va ser això. I la prova és que als anys 40 culturalment no van fer res, es van dedicar a saquejar el país i prou. En fi, la qüestió és que s'independitza l'any 48, per algunes raons que ara no explicarem. Té temps de presentar-se a concursos, guanya diversos premis Ciutat de Barcelona, tant de fotografia com de cinema. Amb els premis, per exemple, li surt feina i ja deixa de fer premis, ja deixa de presentar-s'hi, i aleshores, clar, li demanen fer-se un autorretrat, doncs mira, es fa aquest en el Paraguai, que era a prop d'on tenia el laboratori.
ell estava content que deia que el que era bo de la seva feina és que l'avantatge que tenia és que la seva feina es veia, era pública i de manera això el servia per donar-se a conèixer, com per exemple va passar amb l'arquitecte Moragas, que arran de veure les fotos del Premi Ciutat de Barcelona, doncs clar, li demana que li fotografiï les obres. Aquí també hi ha una dada que considero molt important tenir-la en compte, que és que de l'any 36 fins a l'any 56 doncs les fronteres van estar tancades. O sigui, ell va continuar evolucionant. O sigui, quan diu és que s'apunta al neorealisme o s'apunta el que fa el Cartier-Bresson o el Duas, no? Però si aquí ningú sabia qui era el Cartier-Bresson. I li vaig preguntar amb ell i diu, quan vas saber qui era Cartier-Bresson, que en aquestes entrevistes que he dit abans, ell diu que el fotògraf que més li agrada perquè s'assembla més al que ell fa és el Cartier-Bresson. I diu, el Cartier-Bresson, li vaig preguntar quan l'havia conegut i em va dir, a París, quan me'l va presentar el Miró, i em sembla que Cartier-Bresson va fer una exposició l'any 56. Però també li vaig preguntar a l'Oriol Maspons, i diu, aquí quan es va sentir parlar del Cartier-Bresson per primera vegada? I diu, l'any 58, quan vaig escriure uns articles a Arte Fotográfico. O sigui, va continuar evolucionant sense saber què és el que passava a fora. Aleshores, a mi m'agrada demostrar-ho d'alguna manera, per exemple, quan aquest autorretrat d'aquí, que està amb la mà, que serveix per commemorar el centenari, hi ha una entrevista a la revista, una revista que es deia Revista, l'any 52, abril del 52 li fan una entrevista i ell parla del moment més eloqüent. I amb això s'avança uns quants mesos al Cartier-Bresson, que a finals del 52 parla de l'instant decisiu. A l'any 53 ell ja fa la seva primera exposició amb ampliacions grans de fotografies. Amb això s'avança també 2 o 3 anys a la gran exposició que va fer l'Edward Station, La família i l'home, que eren centenars de fotografies fetes per centenars de fotògrafs amb ampliacions grans. Una exposició que em sembla que se'n va fer diverses còpies i va donar, arreu del món, va tenir un èxit extraordinari de públic, perquè la gent per primera vegada veia les fotografies en gran. Doncs això el pare ja ho havia fet als anys 50. O l'any 54 publica el Llibre de Barcelona, o sigui, un llibre en què la ciutat és protagonista, amb una persona que arriba a traduir la realitat amb una cosa plana. O sigui, tu ets arquitecte, necessites ensenyar les teves cases, però no pots ficar-te les cases a la butxaca al client i ensenyar-los, però sí que pots ensenyar fotografies. I qui diu això, doncs diu escultures o qualsevol altra cosa. O sigui, un fotògraf és una persona que mitjançant la llum i el domini tècnic i una preparació i una gran professionalitat és capaç de treballar amb la informació. O sigui, el gran paradigma de la fotografia que destaca d'altres tipus d'art és la informació. O sigui,
igual un que escriu, un periodista, ha de saber detectar on hi ha la informació, recollir-la, traduir-la en negre sobre blanc, o sigui, en lletres, i transmetre-la, i la persona que ho llegeix ha de saber entendre-ho. Doncs la fotografia igual. Ell deia, el català deia, la meva fotografia té molt més a veure amb la narració escrita que no pas amb la pintura. I de fet, fixeu-vos que les coses de lloc. O sigui, tu pots fer un bodegó, tu pots agafar i posar així i fer una fotografia, però també el que pots fer és dir, mira allò, i ho captes, ho prens. O sigui, una pintura, per exemple, és un sistema additiu. Tens un paper en blanc i vas afegint-hi coses. Ara li afegeixo negre, ara li poso vermell, ara li poso forma, ara li poso textura, li vas afegint. Però, en canvi, la fotografia és subtractiva. Ho tens tot. Ho tens tot. I dius, mira, doncs agafaré només això. Tot allò, fora, i fora. D'aquí, doncs, desenfocaré allò i desenfocaré això, fora. I també, doncs, mira, hi trauré el color, blanc i negre. O sigui, és un processament molt diferenciat. Això ja era intrínsec, ja des del català pic, el català va tenir tota aquesta sèrie de conceptes molt clars. O sigui, per exemple, li deien que havia de fotografiar una escultura, aleshores agafava un focus i l'il·luminava. I aleshores deien, per què no posen un altre foco aquí per atenuar les ombres? I ell deia, mira, si Déu hagués volgut 2 llums, hauria posat 2 sols. O sigui, ell tenia una sèrie de coses molt evidents. Penseu que per fer fotografies estàs dubtant molt. I ell deia, sempre dubto que ho faré amb aquesta pel·lícula, amb aquesta càmera, no sé què, li posaré això. I diu, només hi ha un moment en què no dubto, que és quan m'haig de decidir, i aleshores és el moment de fer la fotografia. Sí. Vull fer una aportació sobre el Sí. roca. A mi m'agrada dibuixar Sí. a plomilla i vaig decidir que faria fotografies aquí a les antigues, que les traspassaria a plomilla. Sí. Divideix el paper, el clàssic, vull dir, senzillet, Sí. I aleshores un dia vaig veure una fotografia d'aquí a Roses, posant Francesc Català Roca, any 57, unes gambines. Sí. I vaig dir, mira que maco, que bonic, me va agradar, les vaig a passar a plomilla, Molt bé. les vaig a fer. I què faig? Jo, el clàssic, començar, li deixo paper i tal, i quina és la meva sorpresa? Que és l'únic, he fet molts dibuixos d'actes fotògrafs, però és l'únic fotògraf en què he vist un enquadrament en què no notes fins que agafes el regle. I el cel, el mar i el terra mereixen exactament el mateix, però exacte, al mil·límetre. Comences, ostres, a mi igual, però si és exacte el mateix espai que ha donat el cel, el mateix espai que ha donat el mar i el mateix espai que... N'he fet molts de dibuixos, però com la foto. Mires les gambines i dius, l'espai que ocupen aquestes gambines i l'espai buit que deixa aquí és idèntic que aquest espai d'aquí. I tot està, com pot ser? I dius, com pot ser una persona que només fent clar amb un doctor, sigui tot tan exacte. I a mi és que m'ha deixat atordida, perquè potser és la meva ignorància, però mirant d'altres fotògrafs, que també són bons i tal, no he trobat l'exactitud en els enquadraments, amb la distribució. A mi m'ha semblat una cosa impressionant. Potser és la meva ignorància de la fotografia, però no n'he trobat una altra de fotografia antiga que sigui tan meticulós. Bé, de fet ell tenia una capacitat innata d'enquadrar i ponderar els equilibris. Milimètrica, Sí, però potser no... Perdoneu que potser no és tan important. L'important és que la imatge sigui bona. La fotografia tota molt horitzontal, ja me'n recordo. Perquè eren les gambines, a la carretera, al final després hi havia... Ben bé, la carretera tocava al marge, no? Hi havia totes les gambines que la gent els hi posaven, que sembla que la veia, i llavors hi havia el mar i el cel, però tot horitzontal és, que és tot així. Vull dir que no hi ha res vertical, tot era... Fa molt de temps que la van fer aquí, i aquí a Roses, per exemple, va fer una foto que li agradava molt,
que sembla ben bé una pintura japonesa, perquè diguem-ne, que és a l'horitzó, aquí hi ha d'allò aquelles... Les gambines. Sí, i aleshores n'hi ha tota una sèrie de... És aquesta, I aleshores després hi ha l'horitzó, que és... unes barquetes al final. Sí, que és com un pinzell japonès, allò de tota una suavitat, allà, pum, i les taquetes, aviam, jo ja hi veig la influència oriental, això, per exemple, en Miró hi ha molta influència oriental. Aleshores, diguem-ne que el fotògraf ha de tindre certa habilitat, però s'ha de deixar cautivar pel tema. Però és molt important que nosaltres també ens deixem cautivar pel tema i veiem i generem art en el nostre cervell. O sigui, tu pots estar davant d'un quadre del Miró, però l'habitació està a les fosques i no s'està produint art, no hi ha aquest diàleg. O sigui, hi ha d'haver-hi una actitud, que dic, proactiva del públic. Això és cultura. I la cultura dona criteri, i el criteri és el que ens ajuda a tirar endavant. I vull dir, l'Eudald Carbonell diu que encara no som humans. I jo li haig de donar bastant la raó. Això que una persona es faci portar roba per després triar i després torna la roba i diu, sí, però no veus que cada dia estem parlant que el planeta s'està anant en orris, que estem destrossant el clima, com pots fer que... Bueno, en fi, això és un altre. Per això dels enquadraments, per exemple, hi ha el Cartier-Bresson, que era una persona que instintivament era capaç de fer uns enquadraments magnífics, però ell no volia que li retallessin la foto. Ell feia, quan l'ampliaven, això és el que hi ha al negatiu, ha de sortir això. No volia ni que traiessin ni un mil·límetre d'aquí. Diguem-ne que el català és diferent. Ell considera que si fotografiar ja és de la realitat, fas un enquadrament, després al laboratori pots tornar a reenquadrar, i aleshores hi ha fotografies que les publica primer verticals, després les publica horitzontal i potser fins i tot quadrada. O sigui, estem parlant de fotografia professional, no de fotografia artística. O sigui, ell es guanyava la vida amb això i que amb aquestes fotografies tothom pogués guanyar-se la llibre, el que fa els llibres, el que fa els gravats, el que fa la maqueta, el que dissenya, el que els distribueix i els que els ven. És una visió molt més ampla, diguem-ne, molt més total sobre la fotografia. Bueno, seguim una miqueta més. És això. Ah, sí, fantàstica. Aquí ha quedat una mica fosca, però sí. És aquesta. Sí, aquí ha quedat una mica fosca, però sí, molt maca. Sí. Sí, ens queda mitja hora només, perquè mal m'està el dir-ho, però hauré d'agafar un tren a Figueres per si vull tornar a casa. Una altra cosa que el caracteritzava que era capaç de veure coses, de fotografiar coses que ell ja intuïa que desapareixerien. Aquesta fotografia pel Premi Ciutat de Barcelona, això és l'escut de Barcelona, aquí al fons es veu l'Arc de Triomf. Això ho van reformar, ho van desmuntar i després ja no van tornar a fer. Però aquí diu... Això, per exemple, és el monument a Colom. Ell havia vist des de baix, caminant, havia vist aquestes figures d'aquí. I aquestes figures, quan puges per l'ascensor, que aquí hi ha un mirador, no pots arribar a veure això. Aleshores ell va portar un pal amb dos trossos, o sigui, ell va intuir que si agafava la càmera aquella de plaques, la lligava amb un pal de 4 metres i amb un disparador disparava, que sortiria una foto interessant. I aleshores diu, el monument de Colom, que la gent la veu sempre com una cosa llarga i estreta, ho convertirem en una cosa circular. O sigui, i pensàvem això, metamorfosejar les coses, com per exemple, allà veieu el cinquè, aquella cosa, fotografies de l'arquitectura amb caràcter,
La fotografia, la primera que es veu és l'escala de la Sagrada Família, però fotografiada que realment sembla un cargol, sembla una cosa petita. Sí, aquí, això és el que era el contacte de la placa original i aquí veieu marcat amb bolígraf l'enquadrament que li interessa. O sigui, el fa així una mica dinàmic. I això ens ve bé per explicar que ell ja considerava que la fotografia havia de ser útil i que, clar, un editor li pot interessar d'un format o un altre, depèn de la fotografia que té al costat, o sigui, s'ha de poder treballar. No només és fer fotografies, sinó després què fas amb les fotografies. Si les exposes o si formen part d'un llibre, doncs han de jugar les dues imatges una amb l'altra. Però això ja és més... No podem parlar de tot. Això ja és enquadrat de la manera que ell decidia. Aquí, si algú s'hi fixa, aquí hi ha tot de fotògrafs, del que en deien minuteros, que anaven en aquestes càmeres que et feien una foto i que una persona necessitava una fotocarnet, doncs et fotografiaven i t'ho revelaven allà mateix i aleshores anaven amb unes càmeres sobre rodes que anaven girant en funció de que el sol anava movent-se. Aquesta és la xunga ballant i el Miró com l'observa. Sí. Bueno. Aquí no sé què dir. Sí, a mi m'agrada molt, és molt expressiu i el Miró està ja molt concentrat mirant. Sí. Bueno, aquest és el Miró, que el pare va tenir la sort de que com que no el molestava, el Miró finalment s'oblidava del català. O sigui, pel Miró el català era com un tamboret, una cadira, i aleshores el Miró sempre, quan treballava, ho vivia molt intensament. O sigui, fixeu-vos aquí com està, que es nota que pateix. El Miró era una gran persona, però era molt amable amb tothom, però tenia nervis a dins. Mira, aquí la tenim. Aquí fixeu-vos que utilitzava una càmera en format quadrat. O sigui, de les càmeres de plaques tenia l'inconvenient que tu posaves allà, tenies horitzontal, per exemple, el visor, posaves la manta per sobre per poder enfocaves, veies horitzontal, no? Potser vertical, havies de treure, agafar allò, descargolar, posar-ho en vertical, tornar a agafar, enfocar, i no, horitzontal. I una altra vegada, pam. Bueno, si treballaves en quadrat, l'únic que t'havies de preocupar és que la informació entrés. Agafar la informació i després ja tallaries. Aquesta fotografia també la podríem enquadrar vertical, o sigui, és molt més útil si s'ha de publicar en un diari o ser portada, doncs deixar marge per dir, mira, és que les lletres aniran a baix, o aniran a dalt, o donar joc. O sigui, has d'intentar que la teva feina sigui compatible, sincronitzar amb els altres. Per això insisteixo, parlem de fotografia professional. O sigui, ell deia, ell era un professional, no pas un artista. O sigui, l'artista ja m'ho diran si volen, però jo el que soc és un professional. Més Miró. Aquí també podem dir que, així com a la càmera de plaques feies venir els retratats a casa teva a retratar-se, aleshores diguem que treballaves amb una llum domesticada, perquè aleshores sabies, això si donem un 8, diafragma 8, mig segon, quedarà perfecte, aleshores això perquè tu tens domesticada aquella llum i te la coneixes i en canvi el català el que feia era anar a jugar contrari. Ell no entenia que els jugadors de futbol perdessin quan jugaven fora, en canvi guanyaven a casa. Per ell sempre jugava en camp contrari. Ell sempre anava al lloc on el retratat se sentés còmode. O sigui, si fos al seu taller o, per exemple, un escriptor, doncs, en una biblioteca, o rodejat de llibres, o el que fos. Deia que qui s'ha de sentir incòmode és el fotògraf, no a la persona
la persona que està retratant. Aquella, el Miró està assenyalant amb un dit, era la seva foto preferida del Miró, que era un moment que obrien el motllo d'una escultura i el Miró va dir aquesta. Aquí, en color. Aquí tenim d'un reportatge que va fer a Dalí al Paraguai. I clar, sorprèn perquè és que pràcticament totes les fotos són bones. O sigui, no hi ha descarts, o sigui, ell feia una foto, dos era molt difícil, només s'hi veia si l'anava a millorar. Si veieu aquí, per exemple, ja buscava una mica aquests tres personatges. Aquí també, no? Però ja es veu que potser devia fer aquesta, no? Però deia, aviam si la puc millorar, i potser devia fer aquesta, no? Que també que aquí li està tapant el cap, i després, doncs, ai no. Fa aquesta, i aquesta és la que dona a conèixer. A vegades surt aquest personatge, a vegades només agafa els tres, es queda molt bonic aquest joc. Bé, tenim el Dalí saltant a la corda. Sí, ara vas al Paraguai i està ple de turistes, és un parc temàtic. Sí, i després el anava a veure per lligat i deia que tenien converses magnífiques, perquè el Dalí sabia molt de fotografia. I deia que sempre el va tractar molt bé i sense fer-li comèdia, o sigui, parlaven ben seriosament, i aquí inclús això, al Dalí li agradava molt el pintor que és el Vermeer, de Delft, i això també recorda una mica la pintura del Vermeer, aquells interiors holandesos. Sí, aquí es veu Dalí que està tranquil. El pare explicava que de tant en tant el Dalí anava a la finestra a vigilar que no vingués la gala, perquè la gala volia que el Dalí pintés, no? Perquè allò eren diners. Això, una foto que li va fer el Pedro Madueño. Aquella càmera és amb la que va fer la foto de Colom, o aquella de l'estació de França. Això és amb una sessió a l'agrupació fotogràfica. Bueno, en aquest sentit, la tensió, vull dir, o sigui, a vegades diu molt més això que no pas, no cal veure-li les dents exactament, o sigui, això transmet una tensió, o sigui, ell era conscient del valor. Utilitzo la paraula semiòtic. Semiòtic és sobre l'estudi de la informació, no? O sigui, per exemple, quan en un dibuix fan dues línies, resulta que són les celles, doncs aquelles dues línies semiòticament funcionen com a celles. Bueno, diguem-ne que és com es diu, paraula, terminologia universitària, per dir-ho d'alguna manera, que a vegades... Sí, veieu, aquesta és una de les fotos que apareix en el llibre aquell de Barcelona, en què ell no fotografia els monuments, no és simplement una col·lecció de monuments, o sigui, està explicant-nos com és la llum allà a la Via Laietana, que és aquesta llum amb aquesta mena de calitxa, el brugit de la gent caminant, i després deia, fas una foto al carrer, l'ensenyes i la gent no li dona importància, perquè ells mateixos poden sortir al carrer i fotografiar el mateix, però t'esperes uns anys i les papereres són diferents, la gent vestits diferents, els cotxes són diferents, i així és com si tens un magatzem amb verdures, les verdures es van fent malbé, en canvi les fotografies amb els anys va guanyant. Sí, i això no deixa de ser una mena de patrimoni comú que tenim. Això a mi em sap greu dir-ho, però amb això estem a les beceroles. O sigui, els arxius de fotografia no tenen la protecció que haurien de tenir. O sigui, es valoren les obres sobre paper quan el que realment és important és els negatius. O sigui, voler les obres sobre paper és com voler quedar-se les pomes i prescindir de les pomeres. Bé, jo crec que és una assignatura pendent que queda pel país.
Veieu aquí una imatge urbana. Fixeu-vos que veiem el pare tenia el seu estudi, aleshores tenia una làmpada, i aleshores quan hi havia una còpia més gran que això, doncs se posava així i s'asseia així i la gaudia, no? Jo recordo això, haver-ho vist. Doncs no us estranya que aquesta mateixa fotografia l'hagués posat així. I ara fixeu-vos el grafisme que fa això d'aquí. I ara imagineu-vos com darrere de totes les imatges veieu aquella que hi ha a la càmera que està tapant. És una foto feta a Manhattan, des de l'habitació de l'hotel, en què hi ha 4 persones caminant i aleshores les ombres passen a ser els objectes, les persones, i les persones passen a ser l'ombra. Aquest recurs de donar-li mitja volta a ell li apassionava molt, perquè deia era fotografia, i aleshores diu això és la llum que ho fa tot. O sigui, deia, la gent es pensa que les coses que no es poden tocar no existeixen, però existeixen les ombres, existeixen els reflexes, les refraccions, coses que ho fotografies i aleshores passen a tindre el mateix valor que les persones, els objectes, perquè passa a ser elements semiòtics que comuniquen. Perdona, els negatius de Sí. Sí. Actualment estan al Col·legi d'Arquitectes. Tenim un conveni que acaba ara al desembre. Hi ha coses que s'haurien de... Bueno, aviam, és que penseu que hi ha coses que passen a reaccions químiques que encara no se sap ben bé com es produeixen. A vegades és perquè està a prop de la fusta, hi ha coses que es metal·litzen, el color és molt delicat, diguem que és una batalla que esperem que s'acabi guanyant. Parlo molt i no veig, Bueno, en fi. Abans que parlàvem de les ombres que passen a ser els objectes i els objectes les ombres, doncs aquí no saps si el maniquí és el sastre o el sastre és el maniquí. O sigui, a ell li agradava que passessin coses. O sigui, per exemple, a mi, ja que som a l'Empordà, m'agrada recordar una frase del Josep Pla, que diu que és més fàcil inventar que descriure, per això gairebé tothom inventa. I en Pla no cal dir que és un descriptor sensacional, la utilització que fa dels adjectius, doncs diguem-ne que no és estrany que Josep Pla i el Francisco haguessin fet molts llibres junts, perquè són dos maneres de treballar molt complementàries. El que dèiem abans, coses que desapareixeran. El Mercat de Santa Caterina és al costat de la catedral, o sigui, passes de la catedral, passes la Via Laietana, aleshores hi havia un mercat allà a prop del mercat, però ara el mercat l'han fet nou, l'han fet... Sí, ara hi ha allò del Miralles, abans hi havia... Bueno, això, em sembla que el mercat devia ser això, o... Bueno, és per allà. Això també ha desaparegut, la gent que... D'això, xaques. Tenim a Lola Flores. Sí. O això mateix, o mires el guàrdia o mires el xino, per dir-ho d'alguna manera. Però el fotògraf ha de ser capaç de veure la realitat convertida en imatge. I aleshores ell sabia que si s'anava allunyant, el nen es faria més gran i el policia més petit, i aleshores trobar el punt en què, o sigui, diafragmant i donant una exposició adequada, aleshores passes a estar damunt del cavall, aquest nen. O sigui, ell veia la realitat traduïda en imatges. Això és un extraperlista a Madrid, està venent paquets de Lucky. Aquí em deia, aquesta pobra senyora igual té el marit en un camp de concentració o alguna... Bueno, no sé. Vull dir que es nota que aquesta dona no ho ha passat massa bé.
Això és a davant de Telefònica, allà a la Gran Via de Madrid. Sí, això és quan van venir els marinos, aquests deuen ser els britànics, els primers que van venir, que mira, es van trobar amb unes amigues aquí i van anar a aprendre anglès, perquè va dir que en 2 setmanes ja totes aquelles noies sabien parlar anglès. Això també és una cosa que havia vist a Barcelona i que ja ho havien deixat de fer les dones. Aleshores ja és el 1952 perquè sabem que és que va anar a Madrid quan es va fer el Congrés Eucarístic a Barcelona i en lloc d'anar a fotografiar el Congrés Eucarístic li va interessar molt més anar a Madrid. Va fer aquesta foto que s'ha fet molt popular. Sí, aquí tenim un reportatge que va fer la xunga, que li va dir ven el sábado a la ropa, que no... La ropa era on tenien la roba. O sigui, aquí hi havia unes barraques, que és a Montjuïc, aquestes xemeneies que es veuen són al Paral·lel, que encara existeixen, tot i que hi ha un edifici. I Laura Terré, que és la comissària de l'any Català Roca, es va preocupar d'ordenar-les cronològicament en quines va fer primers i quines va fer després. D'aquí destaca aquesta fotografia que s'ha fet bastant coneguda, que és... Em sembla que surt en gran. Deixeu-me passar, sí. Aquí la tens. Sí. Aquí. Que aquesta és la germana petita de la xunga, que aquí no hi ha cap nina aquí dintre, és simplement un drap retorçat. Es veu, les xemeneies estan en ús, o sigui, això era una central elèctrica. Però veus, també fa altres fotografies que també mereixen, no? Bueno, això del llibre de Barcelona, una Barcelona cosmopolita. Què anava a dir? Ens queden 10 minuts només. Si hi ha algunes... No, jo dic per si voleu fer preguntes. Sí, només una pregunta. Sí. El tema, per exemple, tu m'has dit cap moment la paraula fotoperiodista. Sí. Que no s'ha de dir, però en català va tenir en algun moment de dedicar-se al periodisme com a tal. No, hi va tenir la sort que treballava més per setmanaris i no pas a premsa diària. I admirava molt la feina que feien els fotògrafs. Aquí tenim la gran sort de tindre uns fotoperiodistes extraordinaris. Tenim molts grans fotògrafs i els tenim tan a prop que ni ens adonem. I aleshores, doncs, per això dic que insisteixo per tercera vegada o quarta que estem parlant de fotografia professional. O sigui, diguem que hi ha una sèrie d'activitats de fotografia artística o ens venen tot com a artístic o diuen sí, és artístic el que fa el Català Roca, bueno, però és que no ho feia per fer artístic, ell ho feia perquè som una societat, vivim junts i quan més en sabem de fotografia doncs sortim tots guanyant, tant el que la fa com el que la veu i com el que es faci, que hi ha molts tipus de fotografia que s'han de fer i no simplement fer un tipus de fotografia per penjar-ho en una galeria d'art, per exemple. Per això ell no volia vidres, o sigui, tu vas a una exposició de fotografia i et trobes, per exemple, vidres, aleshores et veus reflectit a tu mateix, i jo anava a les exposicions i sempre veia un individu amb ulleres allà mirant, sí, bueno, més preguntes? No, però, bueno, aleshores seguim una miqueta més, però, sí, digues. Hi ha una imatge arquitectònica que va viatjar molt en el seu moment, que és la casa del desert, la casa Kaufmann, una imatge nocturna, i d'en Neutra, la casa de Neutra. I en un article vaig llegir que en Kodak va voler també això per a les seves obres, que ell va una casa que és la casa Catatsús, la Seriosta de Cadaqués, i va fer 2 fotografies nocturnes. Després que la de Neutra, el fotògraf va utilitzar com 3 exposicions amb la casa Catatsús, en francès, doncs, no utilitzar cap mena d'aquest artilugi. Doncs et vull preguntar quin record et va transmetre d'aquest moment
D'aquest moment en concret no ho sé, però ell sabia que en Koderk feia fotografies i les feia molt bé, feia molt bones fotos. El que passa que un cop el pare va començar a fer les fotos del Moragas, de Bohigas i Martorell, del Prat Marçó, del Barba Corsini i tot a més, el Koderk va dir val que les faci el català i fins i tot li va dir que li custodiés els negatius. Aleshores, qui ho sap millor és preguntant al Col·legi d'Arquitectes, que ja sabran més aviat a l'arxiu si tenen informació o han llegit algunes referències. Jo no puc saber tot del català. Vaig passant, això és al costat de les Rambles, fixeu-vos, aquest és un picat, l'ombra, o sigui, la llum sempre és una constant en català, fixeu que aprofita el moment que hi ha aquesta escletxa. Això 10 minuts abans, 10 minuts després, ja no hi ha aquesta passa de llum, que és la que realment ens explica què és el que està passant aquí. Això és la Gran Via, també que dèiem abans, que la gent es pensa que el reflectit, les fotografies, les ombres no existeixen, la llum ens explica moltíssimes coses. Sí, fixeu-vos també l'efecte pictòric aquest de l'aigua al terra o la pluja, o l'efecte pictòric dels arbres, o sigui, és un enamorat de fotografia, ell anava descobrint, aquí les bombolles de sabó. Això també, a ell li agradava molt el cinema, va ser una frustració, ja va fer algunes coses al cinema, però ell pensava que amb la mort del Franco doncs potser hauria hagut més apertura i que potser hagués anat a treballar a Amèrica, però no va poder ser. Però aquí ja es veu que és gairebé un homenatge a l'Acorazado Potemkin a octubre a les pel·lícules d'Eisenstein. O sigui, ell va tenir la gran sort que Catalàpic, quan va anar per Europa, es va subscriure a revistes, o sigui, el pare sabia el que era el cubisme, el que era tot. O sigui, hi ha una fotografia de cada que és ben bé una cosa cubista, però no perquè ell fos un fotògraf cubista, però és que ell sabia el que era el cubisme i aleshores ho aprofitava, o sigui, ell tenia una cultura visual gràcies al Catalàpic extraordinària i per això amb el símil del Camp de Tarragona, de baix, a Bressol dels Castells, diu el que ha fet el castell és el Catalàpic, jo tan sols soc la Xaneta, perquè és que Catalàpic va quedar absolutament anul·lat amb la passada de la Guerra Civil. L'única fotografia que va fer va ser aquella de l'Espardenya, ja no en va fer cap fotografia més i va trigar molts anys a fer fotografies, fins que gairebé s'independitza el pare. Es va dedicar a escriure, té molts llibres inèdits de filosofia, de publicitat, d'art, de fotografia, psicologia, no sé, sempre repeteixo, però tot això ara està a l'Arxiu Nacional de Catalunya, algun dia es descobrirà qui era Catalàpic, que malauradament va ser represaliat quan va acabar la... O sigui, imagineu-vos fer el cartell aquell de l'Espardenya i veure que els nacionals anaven acostant-se a Barcelona i dir que ens afusellaran a tots i veure que finalment entren i després de seguida comença la Segona Guerra Mundial i el Hitler i van avançant, que arribaran al Pirineu i diuen ens afusellaran tot, afusellen els companys, acabada la guerra i tot el més, o sigui... Ell va estar uns mesos sense sortir de casa, després es va atrevir a sortir i allà al Passeig de Gràcia un conegut li diu «Català, sou viu!» Bueno, es va tancar uns quants mesos més perquè clar... I malauradament, queden 4 minuts, fotos de nit també, el fet d'atrevir-se, o sigui, això de tenir un fotòmetre, diu, bueno, aquí li donaré tants segons o el que sigui. Sí. Aquest és el Josep Maria de Segarra. Col·loca el García Lorca una mica que passi la censura. Aquesta s'ha fet bastant coneguda perquè és una foto que es fa servir per l'ombra del vent, sí. Que el Ruiz Zafón era un gran admirador del pare, que inclús comprava llibres col·leccionista dels llibres del pare, se'ls feia... Deia, era més fàcil trobar-los a Los Angeles que a Barcelona.
Aquesta també és una foto... És que era una persona... Mira, m'agradaria acabar amb aquesta frase, o sigui, gràcies a ell podem viatjar pel segle XX a través dels ulls d'una persona que sabia mirar. Sí. Ja passaré ràpid. Bé, aquesta era l'única que teníem a casa, penjada, perquè la van fer el pare i la mare junts, que el pare s'acabava de comprar la Leica i aleshores estava fotografiant una església i es veu que es van acostant al nen aquest, que deu tenir 12 anys o així, i clar, això pesava, que es va pujar a la paret. El pare fa la foto, es gira, el veu el nen i caram, pum! I li fa la foto i per això li esclata aquest somriure meravellós, perquè aquest nen devia pensar mai en ma vida em faran una fotografia. I aquesta l'aprofito també per dir que fins a quin punt perdem amb la globalització, sortim perdent molt, no? Perquè ara un noi de 15 anys de Filipines, d'Argentina o de Canadà, els tres vesteixen igual, escolten la mateixa música, mengen les mateixes hamburgueses i fas una foto i tots porten el Nike o el que sigui, no, hem perdut. La globalització és un desastre. És un desastre. S'acabarà ràpid? Sí, ens mereixem l'extinció, estic d'acord. Bueno, aquesta és la mateixa fotografia, veus aquella és més gran. Sí, és diferents maneres de veure la fotografia, també dic que va treballar pel turisme, aquest cartell es va fer... Perdoneu que estic anant a pèl al metro, però això li van dir al Picasso, ell va preguntar quin és aquest, i li va dir el Pantocrator de Taú, i va dir no, això no és el Pantocrator de Taú, i diu que sí, que el català m'ha dit que sí, i va agafar una làmina i aleshores es van donar compte que el català havia fotografiat a l'ull de la dreta, però per publicar va dir no, donem-li la volta a la diapositiva, perquè veu, aquestes línies van d'esquerra a dreta. Nosaltres estem acostumats a llegir d'esquerra a dreta. Els orientals, en canvi, llegeixen de dreta a esquerra. O sigui, i amb això, aviam si hi arribo al final. El color per descobrir. Va fer tota Amèrica, l'artesania popular de tota Amèrica. Tot això sembla ser que el Ministeri de Cultura farà una exposició perquè va fotografiar des de la Terra de Bàssim fins a la Terra del Foc. L'únic país que no va estar va ser Cuba. I tornem amb lo de la globalització, o sigui... mireu això, que bonic és això, no? Es va donar compte que per arribar a la fotografia en color havia de treballar molt amb el negre, però això ja seria feina d'una altra conferència, no? Explicar com ell fa el pas del blanc i negre al color. Això són uns reportatges pràcticament inèdits. Ell deia l'artesania anirà a parar als museus, en canvi els artesans aniran a parar al cementiri, aleshores ell volia fotografiar els artesans, perquè ara tots aquests vesteixen igual que els nens d'aquests de 15 anys. De Nova York també, aquesta és una de les més conegudes d'aquests de les ombres. Sabem que és en color perquè hi ha aquest vermell aquí. Aquí eren unes eleccions que aquí posava bota, però sembla que portin un visor. Sant Lucar de Barrameda, neorealisme, això t'ho trobes fet, no són figurants que els hagin disfressat. També va fer industrial, arquitectura. Aquí sabem l'eina que és, ho sabem per l'ombra. Sí. O sigui, és un tipus de fotografia generosa perquè pressuposa que la persona que ho està mirant és intel·ligent. O sigui, no és un que es fotografia al malic i ho penja en una galeria d'art i que tu tinguis que esbrinar què és el que ha volgut dir. Vull dir, això és quan l'arribada del Semiramis amb els de la Divisió Azul, això és a la zona universitària, aquest venia del poble a vendre això, i aquesta és l'última, una parada de miralls a Mèxic, un autorretrat, que també comença amb un autorretrat i acaba amb un autorretrat. I moltíssimes gràcies.